en el món acadèmic, que és tot el tema de la successió d'estats. I que és un àmbit que a ningú li interessa, a cap estat li interessa, que es divulgui i que hi hagi professionals que s'hi puguin dedicar, d'acord? Què és la successió d'estats? Doncs és aquella part del dret internacional que estudia què passa quan un territori canvia de sobirania, bé perquè s'hagi independitzat o bé perquè hagi estat annexionat per un altre territori o perquè dos estats s'hagin fusionats o un estat s'hagi dissolt, diguéssim, no? Què passa? Ara ho comentaves, no? És a dir, què passa amb els tractats internacionals, de quina manera es transmeten, què passa amb la nacionalitat de les persones, de les empreses, què passa amb els béns i deutes de l'estat predecessor, en aquest cas l'estat espanyol. Una mica és com quan en dret civil hi ha aquella part del dret que regula els divorcis, no? És a dir, el trencament d'un matrimoni o d'una parella de fet, no? Es trenca aquella relació jurídica, però hi ha uns fills, hi ha una casa, hi ha unes propietats, hi ha uns deutes, hi ha unes obligacions. I què passa amb tot això, no? O també, un altre exemple és, dins del dret mercantil, què passa quan una empresa es dissol o quan una empresa es fusiona amb una altra, no? Hi ha uns accionistes, hi ha unes seus, hi ha unes obligacions, hi ha uns proveïdors, hi ha uns empleats, hi ha una sèrie de coses que s'han de lligar. Doncs en dret internacional passa exactament el mateix. Els estats són entitats que, com els escarbats, no? Neixen, es reprodueixen i moren, no? Diguéssim, si em permets fer una mica la paròdia d'aquell anunci que sortia fa anys. La comunitat internacional no ha estat mai quieta, sempre ha sigut molt dinàmica i més en aquest últim segle han aparegut més de 150 estats i, per tant, això ha generat una casuística, una manera de fer i una legislació que és la que hauríem de seguir nosaltres. I aquest és l'objecte, aquest és el meu leitmotiv, és a dir, no és la política ni, per mi, la independència de Catalunya s'ha plantejat malament en el sentit que s'ha plantejat com un cas de secessió d'una part del territori espanyol i per mi no s'havia d'haver plantejat com un cas de secessió d'una part del territori espanyol, sinó que s'havia d'haver plantejat com un cas de dissolució de l'estat espanyol i de la corona espanyola, perquè són dues coses diferents. Una cosa és la unitat de l'estat espanyol i una altra cosa molt diferent és la unitat de la corona espanyola. Això d'entrada. Segona, nosaltres això ho havíem comentat a polítics que no ho van voler ni escoltar, però sí que és veritat que de consultores de dret internacional amb les que nosaltres havíem entrat en contacte ens deien exactament el mateix que nosaltres. Gent que havia participat en el repartiment de béns i deutes a les negociacions de... No sé si és mortal, però sobretot és que estem perdent una oportunitat històrica, perquè en aquests moments la situació econòmica a l'estat espanyol, a Espanya, és deplorable. L'IBEX 35, que de fet és Espanya, és a dir, les empreses espanyoles de l'IBEX 35, que són les que es poden finançar a través del Banc Central Europeu, directament, això no ho pot fer qualsevol, només són unes poques empreses. Aquestes empreses, o la major part d'elles, no totes, la major part d'elles estan sobreendeutades, van tenir unes polítiques molt agressives d'expansió, van comprar mig Regne Unit, mig Amèrica Llatina, sí, però a base de deute. I ara són carnels molt... Clar, són gangues. De cara a fons d'inversió internacionals. I això no ho sabem aprofitar. I no sabem quin és el nostre enemic. El nostre enemic és aquest, és l'IBEX 35. Comentar-te que això de la demolició de l'IBEX 35, no? Algú es pot preguntar, hòstia, què està dient? S'ha tornat boig? Això com està? Bé, és complicat, però perquè m'entengueu, imagina't, anem a fer un exemple, no? Anem a suposar un exemple, no? Imagina't que esdevens independent i que dins del teu territori arriba un punt en el que controles l'aeroport de Barcelona, d'acord? Convenció de Viena del 83 diu que tots els béns de l'estat predecessor, aquest vol dir l'estat espanyol, situats en el territori de l'estat successor, en aquest cas Catalunya, passen directament a Catalunya sense negociació i sense contraprestació de cap mena.
Ara tu imagina't, sabent això, i això s'aplica a tot, imagina't, sabent això, que tens l'aeroport del Prat i succeeixes, t'apropies, diguéssim, de tots els actius d'Ibèria que hi hagi a l'aeroport del Prat. Una vegada tens això, pots dir Ibèria i AENA, disculpa'm, Ibèria i AENA. Una vegada tens això, pots dir m'interessa que Catalunya independent tingui una companyia aèria de bandera, com tenen França, com té Espanya, com té el Regne Unit. M'interessa? Home, pot ser interessant. Anem a veure com ho faríem. Bé, doncs, a l'aeroport de Barcelona opera una empresa privada que es diu Vueling. Potser m'interessaria a l'estat català entrar a l'accionariat de Vueling sense nacionalitzar les accions de Vueling, sinó donant valor a Vueling. Com es dona valor a Vueling? Doncs d'entrada, aquells actius d'Ibèria que t'has quedat tu per la successió d'estats, els incorpores a Vueling. D'entrada. Però no només això. Tu designes les línies aèries, noves connexions intercontinentals, sense cap mena de limitació per part de l'AENA espanyola. Has de pensar que 140 línies de tot el món que s'han volgut establir en Barcelona no ho han pogut fer perquè AENA els obligava a operar des de Madrid. De fet, l'aeroport de Barcelona és el que té probablement més demanda insatisfeta, més de 5 milions de passatgers anuals. Però és que dels passatgers que hi ha a Madrid, n'hi ha 15 milions que no haurien d'estar a Madrid, que haurien d'estar a Barcelona. Per tant, tu entres a l'accionariat de Vueling, poso un exemple, amb uns valors, amb uns actius, però a més, amb el compromís de fer del Prat el hub de Vueling. En quant puja el valor de Vueling a borsa? En quant pujaria el valor de Vueling a borsa? Doncs en aquell valor és amb el que podria entrar l'estat català. Ara la pregunta que faig és, en quant es reduiria el valor d'AENA i d'Ibèria a borsa? El valor d'AENA i d'Ibèria a borsa es reduiria tant que la borsa de valors li hauria de suspendre les seves cotitzacions. Perquè en el moment en què una empresa perd el 20 al 30% del seu valor, la resta d'accionistes ho volen vendre tot perquè estan perdent diners, perquè no es volen quedar amb una cosa que al final valdrà zero. Per tant, es produeix una espiral de venda. Bé, doncs, aquest exemple que he posat ho has d'aplicar amb totes i cada una de les empreses de l'IBEX 35 que et convingui. I al final, qui és el que compra Ibèria? Doncs aquell inversor xinès, aquell inversor del Regne Unit, aquell inversor d'on sigui, que ja ho pots tenir mig pactat, que ho compra a preu de saldo. Per tant, no has de pagar la independència assumint una part del deute de l'estat espanyol. Home, és que el deute és seu, escolta. La independència l'has de pagar repartint-te els actius de l'estat espanyol. El 95% del deute de totes les empreses de tota Espanya era deute de 29 empreses. I aquest era 3 vegades i mitja més gran que el deute de l'Estat, que el deute públic. Clar, l'economia espanyola no dona per això. Tot un segon capítol a analitzar a tota Europa com s'ha resolt el tema de la nacionalitat de les persones quan un territori s'independitza d'un estat. Però des de l'edat mitjana fins a l'actualitat. I és molt interessant llegir-ho, perquè hi ha 2 corrents i bàsicament analitzo als anys 90 què passava a l'Europa de l'Est, què passaven les minories russes de Letònia, si la gent tenia dret d'opció o tenia dret a la doble nacionalitat, què passava amb els funcionaris, què passava, amb els catalans, què podia passar amb els catalans residents a fora, tota una sèrie de casuístiques. I això ho vaig fer perquè vaig dir, vigileu, anem en compte, perquè ens diran que la nacionalitat catalana i l'espanyola són compatibles per tothom.
després de la independència. Dic, vigileu, perquè això és un parany. Estan plantejant d'una doble nacionalitat Per tothom. per tothom. Per tothom. No que la demani, sinó de base... Per tothom. Vale? Aleshores, això des del propi Consell Assessor per la Transició Nacional, que va fer una feina magnífica, però sí que és veritat que amb 2 punts molt concrets jo vaig mostrar el meu desacord. Un era aquest. Però no vol dir que amb tot el més hi estigués d'acord perquè era una feina molt exhaustiva, no? Però un d'ells era el tema de la nacionalitat. I bàsicament aquí surt una tesi que surt del bufet Roca Junyent Advocats, d'acord? Que són qui són. Sí, sí. Que són qui són. No necessiten presentació. I que diu, bàsicament diu que l'article 11 de la Constitució espanyola diu que la nacionalitat espanyola no se puede perder. I que, per tant, en conseqüència, quan t'independitzis, que tothom tindrà 2 nacionalitats. Seguiràs sent espanyol. No, perdoni. Cánovas del Castillo ja deia que és espanyol tot aquell que no puede ser otra cosa. M'explico? Clar. I això un espanyol espanyolista, no? Jo això ho vaig advertir. Vaig advertir, compte, perquè això no és veritat. La Constitució no diu això. El que diu és que els poders públics no et poden treure la nacionalitat espanyola, no te la poden treure, però no vol dir que no es pugui perdre. Te'n vas al Codi Civil i posa causes per a la pèrdua de la nacionalitat espanyola. Cony, doncs si posa causes per a la pèrdua és que es pot perdre. I posa, primero, l'adquisició d'una altra nacionalitat. Segon, l'ús d'una altra nacionalitat. Però és que és igual el que digui la Constitució espanyola. No hem entès que tot el que regula això que comentàvem, la independència de Catalunya, no és en base a la Constitució espanyola o a les lleis del Parlament, és en base al dret internacional, és en base a la successió d'estats. I per ser un estat independent necessites 3 coses. Un govern, que no l'hem tingut, el control efectiu del territori. Un exèrcit. No cal que sigui... No. Els 3 elements constitutius de l'Estat són el govern, el territori i la població. El territori. No cal tenir el control de tot el territori, però has de tenir un territori. Israel era un estat reconegut durant molts anys, malgrat que les seves fronteres no estaven perfectament ben delimitades. Palestina, hi ha països que ho reconeixen com a estat, malgrat que no té les seves fronteres delimitades. Bé, no passa res, però hi ha d'haver un cert territori. I respecte a la població, cal que tinguis nacionals propis. És a dir, que siguin exclusivament nacionals del teu estat. Perquè ara t'ho imagina't que proclames la independència. I et comencen a reconèixer 4 o 5, 8, 10, 15, 20 estats. Però tens l'estat espanyol que podria recórrer al Tribunal Internacional de Justícia i dir, miri, jo aquí tinc una regió que s'ha autoproclamat independent, que és reconeguda per una dotzena d'estats, però jo controlo ports, aeroports, aduanes, pago pensions, pago funcionaris, soc el responsable dels tractats internacionals aplicats en aquest territori i, a més, tots els seus nacionals són nacionals meus. Llavors, jo vull saber si això és un estat independent, sí o no. I el que et dirà el Tribunal Internacional de Justícia és no, això no és un estat independent perquè li falta un dels elements constitutius de l'estat, que és la població. No tens nacionals propis. Per tant, jo vaig escriure això advertint d'aquest parany que ens estava posant l'unionisme perquè hi caiguéssim. Ells ja sabien que no arribaríem a la independència, ja ho sabien, però si arribàvem, ho faríem amb el peu canviat i aniríem a terra, m'explico? Perquè el Tribunal Internacional de Justícia, en aquest cas, hagués anul·lat la independència i hagués declarat nul el reconeixement internacional que haguéssim tingut. D'octubre. És una certificació que s'ha de fer unilateralment. I al final, escolta, és que m'és igual si som majoria o minoria i tenim dret i això és així. Sí.
i que s'ha de fer a lo Braveheart. O sigui, s'ha de fer una DUI i resistir. Perquè si tu fots 2 o 3.000 persones a la plaça Sant Jaume, per on entraran? I tu amatent en directe. Amatent en directe. I a resistir. No La plaça Sant Jaume no és el millor lloc per organitzar una resistència, però sí, conceptualment és això. Sí, sí. Quan en el llibre Via Única parlem d'això, és ben bé així. És a dir... Diu, com articularan la plataforma que volen crear? Com s'ho faran per arribar als 3 milions? Doncs en comptagotes. Primer, no ha de tenir personalitat jurídica. Segona, probablement no ha de ser una entitat assembleària, sinó que cadascú ha de jugar un rol i hem de tenir confiança en aquelles persones que adoptin les decisions en el seu àmbit que hagin d'adoptar. Sí que tothom ha de tenir molt clara la visió i el rol que ha de jugar cada un d'ells, cada una de les persones, dins d'aquest entramat. Com arribarem als 3 milions de persones? No, si la nostra aspiració és arribar a tothom. El que passa que ho hem de fer com ho fem ara, amb mitjans alternatius, amb mitjans per internet, o bé, com dic, fent xerrades, fent conferències, amb feina de formigueta. Com vam fer al CSN, al Cercle Català de Negocis fa 10 o 12 anys, tot el tema de l'espoli fiscal, l'Espanya ens roba, etc. Bé, doncs, com hem fet sempre, no hi ha d'altre. Ho estem veient, o sigui, al final no podem seguir-ho donant temps. Crec que hem vist que la dessagnada és tan mortal, és tan irreversible, que a qualsevol preu serà millor que seguir com estem. Això és una absoluta certesa. Ho hem demostrat aquí dia darrere dia. Que hi haurà costos? Bueno, també vam perdre ulls i se'ns va obrir el cap. Costos ja n'hi ha hagut. Ja n'hi ha hagut. I represaliats, i tercer món, i tal. Llavors, home, prefereixo un passaport suís que un passaport marroquí, la veritat. És així. I visca Catalunya de nou. Lliure, gràcies.